sessió de 30 de juliol del 2018. Punt número 2, moció presentada pel Compromís sol·licitant de la Conselleria d'Educació que estudi incloure dins dels criteris de baremació d'admissió als centres educatius el supost de cosins germans al centre. Com és el proponent, té la paraula en primer lloc. Compromís. Pues és una casuística que hem detectat en algunes famílies d'Aldaia. Sí. Són les persones majors, els avis dels xiquets que normalment en alguns casos els repleguen de l'escola i se dona el cas de que cosins germans estan per falta d'aquesta baremació en centres diferents. Pensem que així podem afavorir la conciliació de la vida familiar i considerem una moció de sentit comú el tema de que se puga estudiar aquesta casuística. Partit Popular. Ciudadanos. Ciudadanos, a favor. Mos pareix bé el tema que vull dir, perquè sí que és de veres que moltes vegades són els abuelos els que porten els xiquets a l'escola i agrupar disculpa, tienes razón, es que no me he puesto el grupo social. disculpa, sí, tienes razón. Bueno, pot acabar la intervenció i no passa res i després tornem a la votació. Disculpa. I també hi haurien molts altres elements que s'han llevat de la baremació que Ciutadans estaríem d'acord en tornar-los a ficar en la baremació, perquè és de veres que cada volta que apareix un partit nou en la conselleria se canvia tot. I jo crec que hauríem d'arribar a un consenso entre tots els partits i intentar fer una baremació comú i no canviar cada 3 o 4 anys, perquè la veritat és que l'última, per exemple, és un poc, per almenys des del punt de vista nostre, és un poc caòtica, perquè molts xiquets d'Aldaia no van al centre que han demanat en primera opció, però molts. Per tant, el que seria bo és que se reuniren tots els nostres partits i en conjunt feren una llei com toca, i que tots, des de luego, nosaltres que estem en el poble, des de baix, poder dir quins són els problemes que n'hi ha en el poble, però des de luego este any molts xiquets no han pogut aconseguir la primera opció, perquè entre que n'hi ha 10 opcions, després no és sempre la primera opció la que determina el lloc, i al final a lo millor un 70% o un 60% de xiquets elegeixen el primer centre, però la resta no. Per tant, jo crec que n'hi hauria que ficar-se tots els partits a fer una llei que afavorirà al màxim número de xiquets. I a favor. Disculpeu, el grup socialista és el primer. Sergio? Votem a favor. Ara, Gloria, si se puede. A veure, nosaltres anem a votar pressupost a favor, però sí que voldria demanar-vos que totes les mares i pares que estan així, o que li pugueu dir a companyes i companys que formen part dels consells escolars en els col·legis, quan arriba el moment de donar el punt extra que cada centre pot donar lliurement en el concepte que vulgui, que si no està contemplat perquè no s'arriba a temps o per el que siga, o perquè no vol la conselleria, vete a saber, que aquest punt extra, si no està contemplat en el barem, no se pot donar, que se doni precisament a d'això, a lo que són els cosins, perquè aquest punt se dona lliurement i és el Consell Escolar el que vota i el que diu, se dona perquè està més proper de sa casa, se dona perquè els pares treballen, se dona perquè els pares són mestres, se dona, és lliure a banda del baremo. Aleshores és convenient que qui forma part d'aquest grup de gent que decideix sàpiga què pot fer en aquest punt que se dona, que tots els anys està. Votem a favor.
Compromís, lògicament, en la seva moció. Esquerra Unida. Nosotros votaremos a favor, aunque habrá que hacer algún tipo de reflexión. En primer lugar, las leyes educativas que en estos momentos todavía están vigentes para la izquierda no resultan en absoluto favorables para los intereses de la gran mayoría. Desde ese punto, en el movimiento estudiantil se plantea que hay que derogar la LOMCE y que hay que volver de patas para arriba el sistema educativo de educación pública que padecemos, porque está generando unas tasas de fracaso escolar incomparables con respecto a la mayoría de países europeos y porque no se están consiguiendo los objetivos educativos necesarios. En el caso de esta moción, lo único es que solicitar a la Consellería obliga a bien poco, y que por el otro lado el concepto de primo hermano no necesariamente es un concepto que se pueda homologar fácilmente, porque por ejemplo el criterio de ir más o menos cerca de un centro educativo puede ser más importante que el hecho de tener un primo hermano que pueda vivir en otro pueblo. Entonces es un concepto a barajar y a estudiar, pero bienvenido sea por lo menos el reconocimiento que aquí hace Compromís y este pleno municipal probablemente de que el sistema educativo no está bien planteado y los procedimientos de escolarización no funcionan como debieran. Por tanto, votaremos que sí con estas prevenciones. Carlos. Sí, yo voy a votar también a favor y sobre todo que me gustaría que se le diera traslado a las AMPAs y al Consejo Escolar también de esta moción. A favor. Yo voy a votar a favor, pero lo que yo sí que pediría sería que se hiciera un estudio por parte de Consellería para ver cuál es la realidad social, para determinar cuáles son los puntos y los baremos que son necesarios incluir. Porque a lo mejor nosotros vemos esa realidad en 2 o 3 familias, pero a lo mejor la realidad es baremar otras situaciones en otros puntos. Sí que es cierto que la realidad social hoy en día es que muchos abuelos recogen a los nietos y los nietos pues pueden ser de diversos hijos y por lo tanto sería un punto a considerar. Pero creo que es necesario que se haga un estudio para ver cuáles son los criterios que son realmente predominantes para baremar cuáles son los criterios para entrar en un colegio o en otro. Vale, per unanimitat s'aprova la moció. Punt de despatx extraordinari.